La secció de gènere negre avui la dediquem a l'adaptació cinematogràfica de la novel·la La llave de cristal de Dashiell Hammett. Avui parlem de La llave de cristal de Dashiell Hammett, una novel·la que està en els orígens de la novel·la negra nord-americana. La història passa en una ciutat en un període preelectoral. Un gàngster es veu involucrat en un assassinat i el seu lloctinent comença una investigació per saber qui és el culpable, en un moment en què inclús el propi cap del gàngster se sent com traït, però és un acte de generositat i d'amistat per salvar amb el seu cap. Stuart Heisler en va fer una adaptació cinematogràfica, La clau de vidre, amb un guió de Jonathan Latimer, que és un altre gran escriptor de novel·la negra americà, i amb dos grans actors de l'època, que eren Alan Ladd i la Veronica Leigh. És imperdible el paper del personatge principal, com va enfrontant grups els uns als altres per aconseguir els seus objectius. Creo que ya ha oído usted bastantes cosas divertidas esta noche.